que no entenc és que com ens podem fiar d'una tia que ens acabem de trobar en el bosc amb un pal i no sabem ni qui és. I si voleu saber la meva història, ara us l'explicaré. Fa uns dies vaig venir amb uns amics aquí al bosc. L'avi d'un dels dos amics antigament tenia una casa per aquí, en un poble que ara està en runes, i ens va explicar una història. Mira, Laia, ja s'ha pillit? Nois! A mi això em comença a preocupar, tios. A mi no. Fes això, doncs, a ficar. Judit? Hola!